Doncs aquests són els projectes LACOS i Metestany, que tenen per objectiu mesurar les concentracions de diòxid de carboni i d'oxigen en 2 estanys del Pirineu. Aquests estanys estan contrastats en base a l'impacte que tenen de l'activitat humana. Aquest que podeu veure aquí és 3 estanys i és un estany que va ser molt afectat per la pesca, s'hi van afegir peixos i ara, gràcies a la col·laboració amb el projecte Rescue Alpir, aquests peixos d'aquí uns anys es trauran. Però de moment encara està molt verd perquè hi ha molt de fitoplàncton degut a la presència d'aquests bats. Per fer això, el que fem és instal·lar unes plataformes que ens permeten tenir sensors a diferents fondàries dels llacs que ens mesuren la concentració d'aquests gasos de manera constant. Així que cada 10 minuts tenim una mesura exacta de quina és la concentració a 2 i 8 metres d'aquests estanys. A més, també tenim uns sensors que mesuren de manera contínua i ens envien les dades directament a casa de la concentració de diòxid de carboni de l'aire en aquesta conca. El segon objectiu d'aquests projectes, molt important, és que aquestes dades les compartim de manera directa amb els instituts del Pirineu. De manera que el CO2 que hi ha en aquest estany, els alumnes d'aquests instituts poden veure de manera directa, online, quines són aquestes concentracions, com van evolucionant al llarg del dia i com ho fan també en totes les estacions, des de la primavera fins a l'octubre, que és quan haurem de treure la plataforma del llac. Aleshores, per què és això important? Doncs perquè aquestes dades en continu de diòxid de carboni permeten ensenyar de manera directa a aquest alumnat la rellevància que té prendre mesures de la nostra atmosfera. Perquè el canvi climàtic, que ve generat per l'increment d'aquest CO2 a l'atmosfera, no el podem mesurar només en un observatori dels Estats Units, sinó que el podem mesurar aquí, en un estany del Pirineu. I això fa que afecta directament també a la salut del nostre estany. Per tant, tant la concentració de l'atmosfera com la concentració que mesurem al nostre llac estan influenciades per aquest canvi climàtic i el que pretenem és ajudar aquest alumnat a comprendre els impactes del canvi climàtic i també a ensenyar-los com, recuperant estanys com aquest, podem ajudar a que es recuperin o a que aquest canvi els impacti molt menys.